12:44. Vámonos hasta Oliva porque tenemos muchas cosas de las que hablar allí y lo vamos a hacer con el concejal de Turismo, Quino Calafat. Senyor Calafat, molt bon dia, benvingut, gràcies per estar avui amb nosaltres. Bon dia, Carmen. Amb molt de gust, com sempre. Senyor Calafat, estan vostès estos dies molt enfeinats, entre altres qüestions, perquè s'estan gestionant tota una sèrie d'ajudes per a sectors més afectats per aquesta pandèmia, entre ells el turístic, hoteler i hosteler. Sí, com saps, va eixir el decret de Generalitat indicant el SENAE de les empreses a les quals corresponen les ajudes van dirigides sobretot al sector turístic, atencions de viatges, hotels, càmpings, el sector gastronòmic, evidentment són els bars, restaurants, cafeteries, en general, i al turisme actiu. Aleshores, ara, moltíssima gent està quedant per telèfon, vol saber com pot aconseguir les ajudes aquestes, i és el que estem dient, que de moment el que ha fet l'Ajuntament d'Oliva, i suposo que hauran fet els demés ajuntaments, és adherir-se a aquesta convocatòria que ha fet Generalitat Valenciana per a posar damunt la taula els diners que li corresponen posar, que Oliva, igual que tots, és el 15% del pressupost que ens han dit. Oliva ja està tramitant-ho, i ara falta que ens diguen quina documentació faria falta, si hi ha una llista concreta de gent a la qual s'ha de donar, però estem en aquests moments d'informació que ha passat a la Generalitat Valenciana. A dia d'avui no va donar-se res fins que tot estiga completament en ordre. És, per tant, una sèrie d'ajudes importants i que, és cert que no salvaran la temporada, però vindran d'alguna manera a pal·liar les penes del sector, no? Sí, suposadament, a cada autònom que li donin l'ajuda li correspondran 2.000 euros, autònom o microempresa fins a 10 treballadors, i a banda, si tot és correcte, 200 euros per cada treballador de l'empresa. Els treballadors no sé si seran a partir d'abril, és que tenia a partir d'abril o a partir de maig, depèn un poc de la informació que és la que ens falta, i, no sé, a les agències turístiques suposo que serà igual, per autònom, els hotels suposo que també serà igual per autònom i número de treballadors, vull dir, tota aquesta informació és la que encara estem esperant que ens envien. Eixa és la part en la que encara s'està, però estem parlant de quantitats importants. Sí, a Oliva han correspost 827.000 euros. I al mateix temps que estem mirant aquestes ajudes que venen de Generalitat, ja està posant en marxa i ja estem en la línia d'oferir més ajudes complementàries des del propi Ajuntament. Vaja, que no es tracta sols d'allò que ve de conselleria, sinó que també l'Ajuntament s'implica econòmicament. Sí, clar, els diners que té que portar, que és el 15%, més el que puga treure o considere oportú treure per a complementar aquestes possibles ajudes. Molt bé. No arribarà a tots, Carmen, però si són 2.000 euros i són per a gastos corrents, que és el que pareix que tindrà que ser, per almenys això està cobert. I com diem, no vindrà a salvar la temporada, això estem segurs, però si per lo menos ajuda a que tingués una despesa menor o més assumible, doncs, en fi, la cosa... Sí, no, jo espero, Carme, que vinguin també més ajudes. Ja van eixir els préstecs de l'agència, ara ja s'ha dels ajudes directes d'autònoms. També estem esperant la proposta que va fer de subvencionar o de pagar 2 mesos d'autònoms als restaurants i a les agències, hotels i tal, però poquet a poquet anirà així tot. Efectivament, a poc tot anirà així. Per cert, ja que estem parlant del sector, senyor Calafat, el sector a hores d'ara ha d'estar tancat, té que tindre les portes tancades. El que passa és que, parlant sempre de la reconversió i de com tenen aquesta capacitat de reinventar-se, doncs sí que molts establiments poden oferir menjar per emportar o fins i tot menjar per a anar a replegar-lo allí a l'establiment. Sí, a veure, en Oliva el que es feia era demanar una declaració responsable, no?, per a fer menjar per emportar. Però sí que Generalitat Valenciana va deixar en l'últim decret una porta oberta a que tots els que estaven tancats pogueren servir menjar per a emportar, no inclús portar-lo. Però clar, portar-lo també tu necessites tindre un vehicle en condicions. No és tan fàcil obrir i
portar-te a casa el menjar. Però sí que poden anar a replegar-lo perquè tenen una cuina preparada i teòricament els envasos, no?, que tenen que posar el menjar pues, són adequats per a fer això. Vull dir, però que és una porta que està oberta. En Oliva, sincerament, només 2 bars s'han acoplat a això. Estan tots tancats pràcticament. Aleshores, el mercat gastronòmic està totalment tancat. Menys, ja dic, 2 que s'han acoplat ara esta setmana, més 3 o 4 que hi havia la setmana passada. Vull dir, hi ha molt poques en Oliva que han seguit la línia. Però bueno, és una proposta que està ahí i és una possibilitat que també està oberta, perquè l'únic que han de fer és tindre cura de com diem, eixos envasos, no? Que jo crec que pràcticament tots els establiments es tenen. Sí, l'únic que no pots és entrar des del local, és des de la pròpia finestra, val? Que massa bé saps que es basta una barreta en una finestra, inclús des de la pròpia porta posen una taula i fan la comanda i entreguen el producte. Vull dir que això poden fer-ho sense cap problema. La policia local, la Guàrdia Civil ho saben massa bé i estan pues, controlant que això funcioni tot bé. Molt bé. I ja per a finalitzar, la Posidònia, com la tenim? Perquè ahir parlàvem en la nostra particular tertúlia i es deia en allò de no, pràcticament ja no queda, i van començar a dir-nos allò de sí, que en la platja de la Mitja Galta en tenim de Posidònia. Bueno, de moment l'Ajuntament no va actuar en eixa Posidònia, no? A veure, no va actuar i sí que va actuar. No va actuar en aquests moments, actuarà quan considera oportú, val? Perquè també pensa que si jo vull emportar-me d'aquesta Posidònia a les dunes, jo tinc un greu problema perquè les dunes estan protegides per el xorlitejo que comença el 15 de març. Per tant, també tinc que preparar-me per endur-me tot el que pugui haver allí abans del 15 de març, teòricament. Val? Sí és cert que està desapareixent, sí que és cert que la platja ha crescut moltíssim, val? Però també és cert que la Posidònia està baix de l'arena. Vull dir que també pot emportar-se l'arena en qualsevol moment que torni així. Però sí, ha fet la funció que toca. La mare està fent la seva feina. Si hagués vingut el dissabte feia por, perquè s'havien dut molta Posidònia i estava tota pràcticament dins de l'aigua, era tot marrón i feia por, pareixia una pel·lícula de terror, la veritat. Però pareix que no ha eixit tota la que es va tornar a endur, sinó que se l'han portat cap a dins de la mar. Doncs, bueno, està fent la seva tasca. Entrar i eixir, protegir l'arena, llevar arena, posar-la així, posar-la allà. Això és la seva feina i que aguante tot el que tenim nosaltres. Molt bé, doncs això és la que tenim. El que sí que hem de dir és que hi han anat vostès amb els veïns a comprovar-ho. Estem parlant de Posidònia, vull dir, d'algues, no de voltea. No, estem parlant d'algues, estem parlant de Posidònia, que és una planta. L'alga és una altra cosa i això crec que la gent comença a tindre molt clar el que és. Comença a tindre molt clar i jo crec que s'ha explicat 50.000 milions de voltes. Si fora alga, sí que fa una peste increïble, sobretot si d'alga roja, això fa una pudor enorme, però la Posidònia no fa olor de mar. Fa olor de mar, ni siquiera quan te seca, i quan te seca es converteix en una mena de palla, no té res que veure una cosa amb l'altra. Bueno, pues ja saben, que estiguen tranquils i efectivament està ahí esa Posidònia, però escolta, que tampoc no és ninguna cosa de l'altre món. En fi, coses que ens passen quan vivim a la mar. Sí. El que no viu a la mar no veu la Posidònia, però el que viu a la muntanya veu les fulles de la muntanya, que és el mateix pràcticament. Sí. En fi, què li tenen que fer? Són coses que passen. Quino Calafat, gràcies per haver estat avui amb nosaltres. Estarem pendents de més notícies a la ciutat d'Oliva. Muchísimas gracias. Adeu. Bueno, pues ya lo han escuchado. Esto es lo que nos decía el concejal. Sé que no es la salvación, no, que no me malinterprete nadie. Sé que no es la salvación, pero bueno, esa ayuda de 2.000 euros para autónomos más 200 euros por cada trabajador que tenga empleado, pues creo que tampoco está mal. No salva la temporada, no salva el mes tampoco, para que nos vamos a engañar. Pero, bueno, por lo menos reduce los gastos o las pérdidas, que hay que saber que aquí estamos hablando casi siempre de pérdidas. Pero bueno, cosas de la pandemia. En fin, vámonos ahora rápidamente con un último alto en el camino y la noticia naranja. Herrera en COPE. COPE Onda Naranja. Estar informado.